Els vehicles tenen els mesos comptats en aquest carrer, el de Sant Pere Més Baix, Ciutat Vella, i deixaran de circular abans que acabi l'any perquè en aquesta part entre Via Laietana i el carrer de General Álvarez de Castro serà per a vianants. Les obres començaran la segona quinzena de juliol i s'acabaran al novembre per no afectar la campanya de Nadal. La prioritat per l'Ajuntament són els vianants, però també facilitar els fluxos comercials en aquest indret de la ciutat. Seguint la mateixa línia que es fa arreu de Ciutat Vella i de Barcelona quan es pot donar prioritat al vianant, però no tan sols això, sinó que a més també és crear, generar fluxos importants entre Via Laietana i Lluís Companys, que com sabeu és un carrer que necessita d'aquesta entrada, és un carrer molt comercial de fa molts anys. Una reivindicació esperada pel veïnat i comerciants des de feia més de 10 anys. Ya era hora que el ayuntamiento lo hiciera porque es, aparte de que las calles son muy estrechas, aquí hay mucha gente mayor y los bordillos pues no son buenos para ellos, claro. Allà, a la banda d'allà, justament la que faran, doncs és molt estreta de voreres, si és una plataforma única tindrem l'entrada directa des de Via Laietana amb una plataforma única, o sigui, suposo que la gent s'animarà més i les botigues que estan tancades se suposa que provocaran que es tornin a obrir. Desapareixeran les voreres i s'hi col·locaran llambordes granítiques com en aquests carrers de l'entorn del Mercat de Santa Caterina. La regidora del districte s'ha reunit amb veïns i comerciants per donar-los a conèixer com aniran les obres. A principis de l'any vinent, la resta del carrer de Sant Pere Més Baix es convertirà tot ja en una plataforma única per a vianants.